No solament és un reconeixement, en aquest cas ja no parlo com a net, sinó com a club, a una persona doncs, que ha fet molt pel Barça, segurament, molts quilòmetres, com abans comentaven, sinó una persona que ha defensat amb el que creia. L'avi era, sobretot, una persona que allò del que ell estava convençut ho portava fins a la mort. I quan dic fins a la mort, en aquest cas, doncs, i en Jordi ho explica bé en el seu llibre, doncs, una persona que va estar 5 anys empresonat i 72 dies a la cel dels comuns, a la 368, condemnat a mort. Nicolò Casaus, ver una d'aquestes persones que jo crec és d'admirar, una persona doncs, amb ideals i amb compromís, ideals doncs, amb el catalanisme, amb la llibertat, amb la democràcia, amb l'associacionisme, amb l'esforç constant perquè reconèixer i per treballar per tothom. I això doncs, és el que sempre volem, tenir gent al voltant, persones doncs, que amb aquests ideals i aquest compromís doncs, tirin davant els projectes. Vaig pensar bé, doncs, no volia escriure les memòries, però potser passats ja 8 anys de la seva mort, potser sí que ha arribat l'hora que algú historiï tota la vida de Casaus, perquè hi havia fragments de Casaus excel·lentment estudiats. Jo el que he intentat és ajuntar, donar més importància a aquells aspectes poc coneguts de la vida de Casaus, sobretot aquell Casaus, activista constant, que va ser sempre fidel als seus principis. Perquè el Barça, convé recordar-lo, sempre ha estat un club i està un club profundament catalanista. Per això sempre hem dit i diem que el Barça no és un club. I això li ha permès al Nicolò Casaus en tota seguretat, amb els anys més foscos, amb els anys amb més dificultats per poder defensar i per poder manifestar els drets d'un país, doncs poder continuar amb les seves idees, en la defensa de la seva llengua, de la seva cultura, i això segurament doncs, que, com abans li havia permès fer-lo a través de la seva militància política o a través de la seva militància sindical, ho ha pogut fer també a través del Futbol Club Barcelona.